És un dels lluitadors que tindria que estar aquí amb nosaltres encara. La mala sort ha sigut que no pot estar i en tot el carinyo Ecus li estem molt contents, estem encantats d'haver-lo conegut gràcies a Josep Joan del Poblet, que me'l va presentar quan vam estar gravant el primer disco i únic disco que tenim Ecus, i va ser el nostre dissenyador. Va dissenyar tot el que és el disco en si, el que és el CD, el que és el llibre que va dins, que estan totes les cançons i les fotografies que mos va fer. La camiseta també que tenim, que la porta el guitarrista que ara sortirà, també la va dissenyar ell i estem molt contents d'haver-lo conegut. Tristos de fer això perquè preferiríem que estigués aquí, però de totes maneres anem a celebrar-ho en alegria. I hem fet 2 temes en poesies de John, una que es diu Un joc de sobretaula i l'altra que es diu Univers Delta. Aquestes cançons les hem adaptat com hem pogut. Una és curteta, esta del joc de sobretaula és curteta i està completa, però la segona, que es diu Univers Delta, l'hem adaptat perquè pugui ser cantada i en música. Faltaran 2 estrofes o 3 de la poesia Univers Delta. Esperem que tots l'haguéssiu conegut i si no és igual, llegiu la seva poesia i el coneixereu. És un crac, té 5 llibres editats de poesia i mos ha deixat un record que crec que cada vegada serà més reconegut i es farà més gran. Un noi en 30 anys deixar este món és trist, no? No mos agradaria a ningú que mos passés ni a nosaltres ni a ningú de la nostra família. Una abraçada ben forta a son pare, a sa mare, a sa germana i a tots vosaltres per estar aquí i recordar-lo i haver fet tot el que heu fet durant tot el dia. I res més, nosaltres som Ecus i moltes gràcies per estar aquí. Va per tu, John.
de sobretaula. Gràcies, Joan. Moltes gràcies. La tornarem a fer, d'acord? La tornarem a fer. Perquè no és així. Era ensaiada i és el que passa. Va, vinga, anem-ho-ne. Teniu de cantar tots quan arribi el moment de dir Univers Delta, vale? Sí, home, sí, tira-li, va. Que és el cap, un fanal mig d'un desert. Només als peus inconscients, un fangall que ha de fer. Univers Delta. Van passant les paraules entre llacunes ferotges i no queda més remei que callar i escoltar el silenci. Camins que anem conquerint. Camins que anem conquerint. Miracles d'un univers delta. Amunt, amunt! Ai, Lucas! Van arribant sediments, la vida d'un desatès. Univers Delta. Sol pavimentant la terra que salta airosos i corrents. Fruit d'una península de fals baixades i martells. Camins que anem conquerint. Camins que anem conquerint. Miracles d'un univers delta. Univers delta. Univers delta. Sí, ja, llavors...